Bé, anem a fer aquest altre exercici d'operacions combinades que havíeu de fer. Bé, aquí sí que tenim un parèntesis que cal fer abans de tot, ja sabeu, per la jerarquia d'operacions. Què farem? Bé, en primer lloc vaig insertar una equació. Aquí és quan vos dic, aquí me tenc preparat els símbols, aquí és quan vos dic de ficar un punt i escriure tal qual el parèntesis que hem de fer primer de tot, deixant ficar la mateixa mida de lletra i copiam 18 entre ara 9 menys 6 per menys 3 i un més 12 igual a... Aquí, què té prioritat? Aquesta divisió i aquesta multiplicació. Alerta, penseu en agafar els signes dels primers números. Bé, hi ha una... Bueno, després comentaré una errada que he vist en algunes persones i és normal ara al començament fer. Bé, començam. 18 entre 9, 2. Mateixos signes, ja sabeu que dona positiu. Menys 6 per menys 3. 6 per 3, 18. I menys per menys, els mateixos signes, dona positiu. I finalment un més 12, que no hi ha res que fer. Aquí dona la casualitat que tots són positius. Per tant, si tinguéssim de diferents signes, ja sabeu, sumant positius, sumant negatius i operant. Però com que només hi ha positius, el sumam i posam signe que tenen, que és 32 positiu. D'acord? Per tant, ja sabem que el primer parèntesis us dona un 32 positiu. Anem mirant de refiló que el parèntesis té un signe menys davant. Això què provoca? Això provocarà que a l'hora d'escriure haurem de canviar-li el signe. Si hagués donat un 32 negatiu, escriuríem un 32 positiu, però com que ha donat un 32 positiu, escriurem quan toqui un 32 negatiu. Molt bé, i ara és com quan continuem, escrivim, per exemple, un asterisc, per exemple, que ens indiqui que d'aquí, vaig a ficar un vermell, que ens indiqui que d'aquí continuarem a una altra banda, que serà aquí. Vaig a canviar la tipografia i la mida de... Ok. Què hem de fer ara? Copiar el que teníem al començament, tal qual, tret del parèntesis que ja hem fet. A veure si puc pujar una mica. Començam, 50. Espera, dintre de l'equació. Espera, que l'igual l'he d'escriure aquí. Aquí i l'he d'escriure aquí i ja una altra vegada en negre. Molt bé, començam. 50. Què més? Entre... Espera, què està passant aquí? Estic fora de la... Estic fora? No. 50 entre menys 5. És que si no deixem un espai aquí... Ara interpreta que és la divisió. Arriba el moment del parèntesi. Ens ha donat un 32 positiu, li hem de canviar el signe, per tant escrivim un 32 negatiu. I no ens oblidem d'escriure el que falta, que encara falten algunes coses. Molt bé. Aquí ja no falta gaire per acabar. Què té prioritat aquesta divisió? 50 positiu entre menys 5 i menys 7 entre 7. 50 entre 5 dona 10, més dividit menys són diferents signes, per tant donarà un 10 negatiu. Menys 32 no hi ha res que fer, menys 3 no hi ha res que fer, 7 per 7, 49, menys del 7 negatiu
entre més del set positiu, diferents signes dona un menys. Aquí tots són negatius. Si algú els ha sumat ja mateix i ha posat el signe que tenen, estaria bé. Jo de totes formes vaig a fer-ho una mica més a poc i escriuré, bueno, els sumaré entre parèntesis, que són el 10 més el 32 més el 3 més 49, avisant que tots aquests són negatius, i això acabaria donant, la suma dona 94 i el signe que tenen que és negatiu. Per tant, el final d'aquesta operació combinada seria 94 negatiu. Què volia comentar abans? Una errada que es pot produir en algunes persones, no sé si vaig a fer-ho utilitzant l'exemple d'abans. Mireu, vaig a fer-ho utilitzant l'exemple d'abans. Quan hi ha alguna operació que té prioritat, de vegades es té tendència aquí, que la prioritat la tindria el menys 5 pel menys 2, que dona menys 10. De vegades un respon el que has fet mentalment, escrius un signe igual i comences a afegir la resta de números, no? Per exemple. I això, clar, és una incorrecció. Per què és una incorrecció? Perquè no és cert que tot això sigui igual al menys 10. De la mateixa manera que no és cert que el menys 10 sigui igual a tot això. En matemàtiques, el símbol més important amb diferència que hi ha és el signe igual. Escriure un signe igual te diu que tot lo d'un costat és igual a tot lo de l'altre. I hem d'anar alerta. Per tant, que tingui prioritat aquesta operació vol dir que hem d'anar contestant, però no podem fer això que vos acabo de dir. D'acord? Molt bé. I de res, vinga, moltes gràcies i cuideu-vos molt.